Què és el que us vull explicar? Doncs una eina de comunicació i d'informació al servei de les entitats públiques i privades del país per saber més sobre fons europeus a Catalunya. Aquesta eina la teniu ara aquí online. Al desembre de l'any 2015, des de la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea, vam pensar que hi havia potser una mica de dispersió d'informació pel que fa als fons europeus. De fons europeus n'hi ha moltíssims, l'Àlex us explicarà l'Europa creativa, però pel sector de la cultura i per altres sectors de l'activitat econòmica n'hi ha moltíssims, tants com una cinquantena o més, que ara precisament la Comissió Europea vol agrupar perquè n'hi hagi una mica menys i perquè potser hi hagi menys dispersió. Aleshores, aquí teniu els sis reptes que ens vam plantejar quan vàrem decidir posar en marxa aquest servei públic. Repeteixo, va ser el desembre del 2015 amb la voluntat d'afavorir que les entitats del nostre país, tant públiques com privades, doncs coneixessin més el que és els fons europeus, quin tipus de finançament hi ha, quin tipus de convocatòries es publiquen cada dia. Cada dia hi ha convocatòries publicades. Posar en valor els projectes europeus finançats a Catalunya i també afavorir l'intercanvi de socis, és a dir, molts dels fons de finançament que hi ha disponibles per a les entitats doncs requereixen transnacionalitat. Això vol dir partners, socis de diferents estats membres, en alguns casos també no membres de la Unió Europea. Com que enteníem que aquelles entitats que no estaven particularment familiaritzades amb això, doncs podien tenir una certa dificultat en trobar socis, vàrem posar en marxa fa poc aquesta eina de cerca de socis. I el que deia la joia de la corona és el butlletí Fons UECAT. És un butlletí electrònic setmanal que us convido a que us hi subscriviu, on podreu rebre cada dimecres al matí tota l'actualitat, totes les novetats que hem penjat a la pàgina web. Què conté aquesta pàgina web? Doncs en primer lloc, aquí en aquest apartat, quins fons europeus hi ha, doncs trobareu un seguit de fitxes informatives dels diferents fons i programes de finançament europeu. Hem volgut fer-ho amb un llenguatge clar, amb un llenguatge entenedor, que no és sempre evident en un context de la Unió Europea. Nosaltres volem fer-ho accessible, aquesta informació, i trobareu, com dic, informació de què és, què es financia, quin tipus d'accions se financia i també exemples de projectes finançats a Catalunya amb cadascun d'aquests fons. Per exemple, doncs entro en un d'aquests típics, un dels més coneguts, que és l'Erasmus Plus, i aquí hi ha el que us estava dient, què és, quines àrees temàtiques es financien, què financia. L'Erasmus Plus, per exemple, és un programa a considerar perquè va més enllà, molt més enllà del que és l'intercanvi de joves universitaris, va molt, molt més enllà. I també projectes exitosos que en diem nosaltres a Catalunya finançats amb l'Erasmus Plus. Això ho trobareu en cadascuna de les fitxes que hi teniu en aquesta pàgina web. Per tant, un dels reptes que ens plantejàvem és posar a l'abast de la ciutadania de Catalunya doncs, els diferents tipus de programes de finançament. Un altre dels reptes que ens vam posar al cap quan vàrem crear aquesta eina és les diferents convocatòries. Com us he dit, cada dia es convoquen o es publiquen a les diferents pàgines web de la Comissió Europea, de les agències europees, del
Estat, el BOE també, i de la nostra Generalitat de Catalunya, moltes convocatòries de projectes que poden estar finançats per la Unió Europea. Aleshores, doncs, nosaltres fem, amb el meu equip, fantàstic equip, per cert, fem una rastrejada de les diferents pàgines web per trobar aquestes convocatòries finançades amb fons europeus i les endrecem per temes. Tenim aquí 10 temàtiques, 10 classificacions, i dins de cada classificació, dia a dia, hi trobareu doncs, les diferents convocatòries de diferents fons que tenen a veure amb aquell tema concret. En aquest cas, en l'àmbit de la cultura i esport, doncs teniu aquí les diferents convocatòries que en els darrers dies hem vist que podrien ser d'interès pel sector. Per exemple, doncs, en aquest cas, un projecte Medimed, que al seu torn, doncs, en l'àmbit de la cooperació mediterrània, té una convocatòria. Concursos fotogràfics. Trobareu aquí convocatòries de subvenció, de licitació, és a dir, de contractació pública, i també concursos i premis, que també tenen finançament europeu al darrere. Pensem que també és interessant que les entitats conegueu aquest tipus de recursos. Vaja, tota una sèrie d'alertes i d'informacions relacionades amb la cultura i l'esport, en aquest cas, però també la recerca, el tema de les tecnologies de la informació i la comunicació, la política agrària comuna i temes de medi ambient, etc. Llavors, m'agrada molt aquesta convocatòria que hem recollit. El sector de la cuina també podem incloure en aquesta dimensió més àmplia del que és la cultura. I bueno, doncs aquest és el tipus d'informació que recollim. En aquest cas és un concurs, en altres casos doncs, és una subvenció a l'estil del que coneixem. Per tant, si teníem interès en fer, en comunicar quins tipus de programes de finançament hi ha, troba la teva convocatòria per temes. Tercer repte, què fa la Generalitat? La Generalitat de Catalunya, els diferents departaments de la Generalitat treballen i actuen en matèria de finançament europeu. L'Institut Català de les Empreses Culturals fa una grandíssima feina en la difusió i en l'animació a que les entitats d'aquest sector participeu en tota mena de fons europeus, no només l'Europa Creativa, que us explicarà en l'Àlex. I a més, perdó que t'interrompeixi, l'especialitat, una d'elles, la més forta, de les més fortes, és l'àmbit de mercats, on tinc la companya Antònia Enduer, directora de l'àrea de mercats de l'ICEC a la sala, per si després voleu fer networking amb ella, perquè és un dels eixos de l'ICEC, i internacionalitzar aquelles empreses culturals del sector a la qual estem donant suport transversalment amb subvencions o amb ajuda empresarial. Això és. En aquest apartat hi trobareu doncs, un breu abstract de què fa cadascun dels departaments de la Generalitat en relació al finançament europeu. Hi ha alguns departaments que tenen una intervenció molt més orientada a la gestió de recursos, altres departaments doncs, fan accions de promoció a la participació de les entitats en els programes de finançament, altres departaments tenen una intervenció a nivell també de presentar-se a convocatòries. No hi entraré més, però teniu aquí una descripció de qui fa què. Quart repte, projectes europeus a Catalunya. Projectes europeus a Catalunya també, us trobareu aquí endreçats per els mateixos àmbits, quin tipus de projectes hi ha que siguin això, de cada àmbit. Doncs en l'àmbit de la cultura i esport doncs, hem posat aquí alguns dels projectes que o bé detectem nosaltres o bé les entitats ens comuniqueu. I en aquest cas doncs, aprofito per brindar l'ocasió perquè ens feu arribar els vostres projectes, si voleu que en fem també difusió per mitjà d'aquestes eines.
En aquest cas, trobareu projectes que s'han presentat a Europa Creativa o projectes que s'han presentat a les convocatòries de cooperació transfronterera, als POCTEFAS, als MET, als programes, al FEDER, a les iniciatives que, per exemple, està gestionant Governació de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit del patrimoni cultural. Trobareu també algun tema d'Erasmus+, trobareu també alguna iniciativa en l'àmbit de l'audiovisual. Tots aquests són projectes que s'han presentat entitats com les que potser esteu aquí que heu apostat pel finançament europeu. Us he posat alguns exemples d'entitats que trobareu a la pàgina web. He fet una tria molt aleatòria perquè sapigueu que companys, col·legues que potser esteu aquí han apostat pel finançament europeu com a eina d'internacionalització i se n'han sortit. I aquí veureu des de la pel·lícula Estiu 1993 fins al PEN clar, el PEN català, Filmin, tots això són exemples d'entitats, de projectes que han rebut finançament europeu. He fet només una pinzellada. Sapigueu que segons la mateixa Comissió Europea, en l'àmbit de l'Europa Creativa, del 14 al 16, aquests anys del primer període de programació actual, doncs hi ha a Catalunya més de 9 milions d'euros invertits en projectes. És a dir, és una estimació que hem tret de la mateixa Comissió Europea. Me'n torno una altra vegada a la homepage de la... perquè estic fent live. Aquest és un quart repte, quin tipus de projectes europeus a Catalunya s'han finançat gràcies als fons europeus, la cerca de socis, com us he dit, les entitats que volen jugar en aquesta divisió han de tirar dels seus contactes internacionals. Els projectes, molts d'ells són transnacionals, la major part d'ells, han de tenir una dimensió europea i per tenir dimensió europea s'ha d'anar de la mà d'altres o bé partners o bé coordinadors de projectes. Nosaltres sempre quan ens pregunten aquelles entitats que volen jugar o volen participar del finançament europeu i no tenen massa pràctica, recomanem que vagin de partners, d'acompanyants d'aquelles entitats de fora que potser tenen una expertise més llarga. Doncs aquí trobareu exemples d'entitats que ens han fet arribar el seu projecte perquè busquen socis catalans o segons temàtica, segons la temàtica, doncs eines a diferents pàgines web també que poden ofertar projectes i compartir oportunitats per rebre finançament europeu. Finalment, el butlletí. El butlletí és un butlletí setmanal. És un butlletí que vam encetar l'any 16, portem ara uns 80, estem treballant en el butlletí 88, i el que rebreu a casa vostra, el vostre correu electrònic, és això, és una newsletter en la qual, doncs, per temes, podreu fer una ullada ràpida de què hi ha que us pugui interessar, què hi ha que hem detectat aquella setmana. Tot està pujat al web i, ja dic, amb un cop d'ull ràpid podreu veure si hi ha alguna convocatòria, alguna informació que us pugui ser d'interès. Estem molt contents de la recepció d'aquesta eina, ens han donat molt bona valoració i convidem, com no, a que també pugueu fer-ne ús. No només treballem en l'àmbit de la cultura i l'esport, nosaltres fem una visió molt transversal dels programes, dels projectes i de les convocatòries.
És a dir, a vegades doncs, algun tema que no és del tot enfocat a la cultura sí que té una dimensió cultural i amb un cop d'ull ho podeu també rebre. Finalment, apostem també per les xarxes socials com una eina de difusió de les diferents convocatòries. Aquí veieu que sortim a les xarxes amb el hashtag FonsUECAT. Aquest hashtag és també el lema o el nom que nosaltres ens hem autobatejat. I si voleu doncs, saber què és el que piulem a través del compte de Twitter, doncs només cal que ho poseu FonsUECAT i veureu el que piulem. Nosaltres piulem coses nostres, però també coses dels nostres col·legues dels departaments. En aquest cas, doncs, amb la Maria, amb l'Àlex, ens ajudem a que tot el que és finançament europeu pugui ser més conegut encara i que les entitats pugueu tenir-ho a l'abast des de ja que es publiqui. Per tant, us convidem també a fer ús del Twitter. I doncs, poca cosa més que és del que us volia presentar. De convocatòries de finançament i de fons de finançament n'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes i us convido a explorar aquestes oportunitats. L'Europa Creativa, ara us en parlarà l'Àlex, aquí us he posat alguns exemples que també treballen el tema de la cultura en el seu espectre més global. En aquest cas, doncs, el FEDER. Recentment l'administració de l'Estat, el Ministeri, ha tret una convocatòria per impulsar el sector dels videojocs. Amb això què us vull dir? Que no només nosaltres fem difusió del que es pugui fer o del que puguin impulsar les institucions europees o la mateixa Generalitat de Catalunya. També recollim el que l'Estat pot impulsar amb fons europeus, perquè i en aquest cas amb el FEDER o amb el Fons Social Europeu, perquè hi ha uns programes operatius específics que gestiona l'administració de l'Estat. En aquest cas també ens en fem ressò perquè també entenem que les entitats poden acollir-s'hi. Per tant, l'Europa Creativa, el FEDER, els programes de cooperació territorial europea, l'Erasmus+, el mecanisme Connecting Europe també té una dimensió digital i que també doncs, hi ha alguna convocatòria que pot ser interessant per temes de cultura digital, l'Horitzó 2020 en l'àmbit de la recerca i la innovació, els programes de cooperació al desenvolupament i de cooperació mediterrània i de veïnatge també tenen convocatòries en l'àmbit de la cultura i també doncs, hi ha un programa que és menys conegut, que és el Partnership Instrument, que és un instrument d'acció exterior de la Unió Europea que també té un apunt de diplomàcia cultural. En aquest cas, doncs, s'està a punt de publicar una convocatòria que pot ser del vostre interès i, en tot cas, que si així és per treballar amb els partners, amb els socis privilegiats de la Unió Europea, els Estats Units, Canadà, la Xina, Japó. És un tema de diplomàcia cultural en l'òrbita de l'acció exterior. Finalitzo, no sé si vaig on time. Només... Ara has baixat el cum laude, estàs amb A+, i ben aviat estàs amb un A. És la confiança. Només dir-vos que el dia 2, abans d'ahir, la Comissió Europea va presentar la seva proposta de marc financer de pressupost per l'any 21-27. És a dir, que tot això que us acabo de dir comença un debat sobre com ha de canviar en el proper període de programació. En l'àmbit de l'Europa Creativa doncs és un programa que reforça i els ulls de la comissió doncs, se dote de més accions, però en tot cas és una proposta, caldrà veure com se negocia, com queda finalment.
Res més, posar-me a la vostra disposició també per a parlar-ne més i veure com podem ajudar-vos. Ese aplauso.